som persones estàtiques i necessitem el gest, que a vegades pot ser tan expressiu com la paraula. I la música que ja conté ella sola paraula i moviment, però és tan humil la música que no refusa mai de maridar-se amb el poema i amb la dansa. Les tres coses agermanades les tindrem avui, aquí, amb la unió de quatre, com bé ha dit el Toni, de quatre entitats del barri. La música ens ve representada per la coral Xaragall amb la persona del pianista Xavier Iglesias.